meu pare tocava la tenora i el saxo amb la Cobla Comtal desapareguda de Cobla Comtal de Barcelona. I llavors el meu germà gran tocava el piano i el flabiol en la Cobla Orquestra de Barcelona, el meu germà mitjà, l'Aureli Vila, viola solista de l'Orquestra del Liceu, tocava a la banda, havia estat a Estats Units, tenora metàl·lica. Després jo, que toco... Tu eres el petit. Jo sóc el petit. Tots tres germans músics i els fills de tots tres germans són músics. La meva filla toca el violí, és professora del conservatori, està casada amb en Miquel Badia, i bueno, tinc totes les meves nebodes i el meu nebot i tothom som del ram. El meu pare tenia la merceria que venia vetes i fils, agulles, i la meva mare també al taulell, i bueno, anava a tocar la tenora, estudiava com podia, i dissabtes i diumenges a tocar a la catedral o allà amb saps? L'Aureli, evidentment, ara en parlarem, però el germà pianista també es va dedicar professionalment? Sí, tocava amb la Cobla Orquestra de Barcelona. Primer havia tocat en la Badalona, Cobla Badalona, i Orquestra Costa Azul. La Badalona no era Cobla Orquestra. Quan era Cobla Badalona, i quan era orquestra era la Costa Azul. I sí, es va dedicar professionalment. El que passa que com que va heretar la merceria, la seva dona, ell també hi era, i el seu ofici era rellotger. Del meu germà Aureli, jo recordo que jo hauria tenir 6 o 7 anys, i hi va haver una discussió enorme a casa dels meus pares, perquè li havia sortit per anar a tocar a Finlàndia. No me'n recordo el nom del grup, ara no el recordo. I esclar, tenia 17-18 anys, esclar, allò, aquella època, no, pare, no. Però sí, me'n vaig. Hosti, però si has d'acabar el violí, et falta un curs, que no sé què, que no sé tocar el violí. I premi d'honor de saxofon, el seu professor era Marcelí Bayer, i finalment se'n va anar a Los Flamingos. Ara m'ha vingut. Tocava amb els Flamingos i se'n va anar cap a Finlàndia. I és que només era per 6 mesos, però 6 mesos van convertir en 4 o 5 anys, saps? Perquè va estar a la banda municipal, llavors va estar a l'orquestra simfònica, del violí va agafar la viola, després va estar, si no recordo malament, era el viola solista de l'orquestra del Liceu, estava a la banda municipal, també a la Cobla Municipal, que era quan tocava la tenora, i d'allà, ara no recordo bé si va ser abans o després, se'n va anar a Estats Units, amb Los Chavales d'Espanya. Va ser abans, se'n va anar a Los Chavales d'Espanya i allà va estar un grapat d'anys i després va venir cap aquí. Era món musical a casa, no? Un germà estudiant el piano en un puesto, l'altre tocant el saxofon, l'altre. Jo embolicant per amunt i avall, no? Però d'ençà que el meu germà se'n va anar a Finlàndia i tot això, el meu pare va dir no, tu no has de ser músic, ja n'hi ha prou amb un així, perquè jo també era una mica mogut, una mica... Però jo volia estudiar música, llavors, gràcies al meu germà Felip, i doncs vaig continuar estudiant al conservatori, vaig estudiar percussió, piano, no vaig continuar estudiant, jo vaig anar a lliçó també amb Marcelí Bayer, de saxo i clarinet. Més endavant, per qüestions de combinacions d'orquestra, tenia de tocar la flauta, quan anava amb la Miramar, d'en Cristal. Vaig posar-me a estudiar la flauta tot sol, perquè no hi havia medis. Amb la Miramar no es guanyava, saps? Tocava amb el meu mestre de tible, en Francesc Elias, que jo vaig ser el primer alumne del Conservatori Superior de tible, a tenora. El primer alumne que va haver vaig ser jo.
I va ser perquè ell ja em donava lliçons particulars a mi, i esclar, quan es va crear la plaça, que eren uns cursets, saps? Va costar molt perquè en aquella època hi havia porcioles i va intervenir també la Núria Feliu, en fi, va haver una sèrie de pressions i van accedir a fer tiple i tenora en el conservatori, no? L'escola de música, li dèiem nosaltres en aquell moment. I, esclar, necessitaven alumnes, i l'Elias em va dir, escolta'm, amb el meu pare, s'ha d'apuntar allà perquè si no hi ha alumnes tancaran la paradeta. I vaig començar a fer-ho allà amb en Nando. En Nando estava malalt, bastant malalt, però esclar, el que tenia el nom era en Nando. Llavors, a partir de llavors ja va venir 2 o 3 alumnes, el curs següent 2 o 3 alumnes més. El Nando va fer 3 o 4 mesos, no puc assegurar-ho, i bueno, i llavors li va deixar la plaça a l'Elias, perquè el meu pare em feia anar a tocar amb ell sense cobrar. Jo feia de segon, tercer tible, saps? Hi havia primer, segon. El primer tiple era el pare d'en Joan Roca, el segon tiple era un tal Fèlix, que no sé qui era, i jo allà això amb la Comtal. Amb la Comtal, saps? D'allà ja em van agafar a la Cobla Barcelonina de Barcelona. Al cap d'un any o un any i mig, o 2, em vaig passar a la Popular i després ja vaig passar a la Cobla Barcelona. Com les orquestres d'ara, saps? Passa que era una cobla orquestra amb gent una mica gran, i hi tocava l'Elias, era grandot, en Ramon Pla, en Miquel Prim, de trompeta, en Jordà, de la trompeta, no me'n recordo el nom d'en Jordà. En fi, hi havia una sèrie de gent que... En Ramon Viader, tenora de Mataró, que ara deu tenir poder 90 o 91 anys, i es veia una orquestra força envellida, saps? I llavors em van avisar de la Costa Brava, i me'n vaig anar a la Costa Brava, saps? Va ser quan el meu germà Felip es va molestar, diu, ara em deixes plantat, que no sé què. Dic, hosti, però escolta'm... A la Costa Brava vaig estar-hi un any i per algunes desavinences que no venen al cas vaig plegar, me'n vaig tornar a anar a Barcelona i d'allò vaig anar a passar a la Miramar. Hi havia l'avi Parés, i després hi havia en Pacheco, en Robert Bosch, aquests eren els grans. I tots els altres érem joves, saps? Amb moltes ganes de... Aviam qui la feia més grossa, saps? Però recordo que un dia vam anar a tocar aquí al Port de Llançà i era per la Mare de Déu del Carme, i a la nit va anar tan gras que en Cristou tocava el baix, va desendollar el baix, va pujar al cotxe i se'n va anar. I llavors de la Miramar em van venir a buscar els Casanovas fora de temporada, perquè esclar, era el mes de març, em va dir si podia anar a fer un bolo de 3 dies, divendres, dissabte i diumenge. I jo vaig dir el dissabte a la nit tocava, perquè com que la Miramar ensajaven al Casino Menestral, se'ls hi feia un ball gratuït. Jo en comptes de dir-los no, perquè el dissabte toco a la nit, vaig dir sí, puc venir, però el dissabte a la nit no puc ser-hi. I en Joanola em va dir, escolta'm, cap problema, el divendres a Melí-le-Venc, això un 20 de març, i bueno, que feien el carnaval, que 2 mesos abans, quan l'havien de fer al febrer o això, havia nevat moltíssim i no podien fer-lo, doncs van fer-lo al març. Llavors jo vaig entrar allà. I aquest divendres ja em van posar un número de saxo i un número de flauta, i després l'endemà sardanes i ball vuitcentista, que allà a França li diuen ball català, i bueno, vaig fer matí tarda dissabte, i el diumenge hi era allà, i a l'hora de dinar em diu, escolta, tu t'interessaria quedar-te amb nosaltres?
Jo li vaig dir, home, depèn, esclar. Hòstia, aquella època em van ensenyar l'agenda, ja ho tenia tot a punt, la d'aquell any passat, de l'altre, els bolos que tenia per aquest any, i em venia a sortir un 80% més del que guanyava aquí. I li vaig dir, bueno, escolta'm, et telefono el dilluns si t'ho dic. Vaig telefonar al meu pare quan arribant aquí a la nit i li vaig dir, papa, i això? I el primer que em va dir el meu pare, diu, quan ja guanyar? Tant, després ja els hi pots dir que sí. Clar, no érem la comunitat europea. La meva dona, hòstia, un altre país, una frontera, vols dir, Jordi, perquè, escolta'm, saps, guàrdies civils i la mare que els va parir. Total, que li vaig telefonar a Joanola i vaig dir, Joanola, sí, estàs d'acord tu? Diu, sí, doncs jo també. Doncs mira, el dijous estic aquí al Bolú, que passarem a tal lloc, que anirem a tocar a París. I bueno, doncs molt bé. Me'n vaig anar a casa en Cristal i dic, Jaume, vinc a dir-te que plego. Dic, bueno, pel febrer, Dic, no, plego ara. Hòstia, Jordi, això no es fa, perquè dic, sí, bueno, però escolta'm, allà em donen tants diners, si tu hi arribes, doncs no podia ser. Com que no érem de la Comunitat Europea, doncs era un treballador estranger i llavors, gràcies a aquest en Roger Rinal, que era el president de la Federació Sardanista del Rosselló, van aconseguir que jo entrés com a especialista en instruments catalans. Saps? I a partir de llavors ja em van fer el que es deia la carta de séjour, el permís de treball, i vaig tenir de residència francesa, em vaig posar a casa d'en Joanola. Amb l'orquestra, el repertori d'allà era absolutament diferent del d'aquí. És a dir, allà tot, en aquella època, més endavant no, però en aquella època, quan jo vaig entrar, tot era en francès. Totes les cançons, tot el repertori. És a dir, que si un dia, per casualitat, haguéssim vingut a tocar aquí, no hagués agradat, perquè totes les cançons eren d'allà, saps? I els d'aquí no coneixen els d'allà per res. I els d'allà no coneixen els d'aquí en aquella època. Amb la cobla, era una cobla que érem 9. Hi havia en Dardill, de segon tenora, hi havia Marcel Jordà, jo de primer tible, de segon tible en Jan Vidal, anàvem amb un trompeta que era en Andrea Mir, després teníem un que aguantava el trombó, que era el guitarra de l'orquestra, aguantava el trombó, saps? I llavors en Joanola de primer fiscorn, de segon fiscorn en Louis Gorsa, i de contrabaix André Milió, una cosa així. I en Joanola, quan sabia fer l'entrada o els contrapunts, doncs treia el flabiol i el contrabaix, bum! I endavant. Estava fins als nassos de la música, vaig plegar. Però jo continuava estudiant el tible i em va telefonar a l'Àngel de la Principal de Porqueres, aviam si podia anar a fer un bolo, que no sé què, que tomba que gira, i vaig anar a fer el bolo i em va costar una mica, però hi vaig anar-hi. I llavors, tal dia també podies venir, ajudar-nos, perquè... I bueno, me vaig quedar-hi 4 anys. I va arribar un moment que prou, ja està, s'ha